Vuelve a casa, vuelve a tu hogar, que hoy es Nochebuena y mañana Dios dirá que es Navidad. Vuelve. Ja no puc més, aquesta ciutat s'ha tornat boja, Mahara. 4 hores per comprar aquest puto llibre de soles dels Llorenç. Va, no exageris, que és Nadal. Que no exageri. Tots a la plaça de la catedral gastant i gastant, comprant i comprant, en una plaça de la Xella, tots. Què és això? Gastant perquè és Nadal. Mira, ring, mira, ja em truca el meu pare. Ah, sí? Diga, papa, mira, m'enganxes tancant la maleta. Com que aquest any no hi ha Nadal? Com que aquest any no vaig? No, vaig ja en parlem. Que no em pengis, Quina potra, tio. Ja la teva casa, amb la tele, el sofà, la manta, i jo ets amb la meva família. Ring, mira, ja em truquen. Hola, mama? Ah, que sou al Carib. Ah, molt bé. I quin avió agafo per anar-hi? Com que no tinc avió? Ah, el que em quedo sol amb la iaia. Ah, la iaia també és al Carib. Ah, vale. Doncs, apa, cap problema. Vinga, adeu. De puta mare. De puta mare, De puta mare. Tu i jo som els tios més feliços del món. A la merda dels torrons i a la merda del Nadal. A mi m'agraden els torrons. Quin és el pla? A veure, aquest és el plànol que he fet amb els nous estudis de la NASA. Així que entrarem per aquella finestra que sempre està oberta. Molt bé, doncs anem-hi. Aquí havies dit que hi havia una finestra? Bé, sí... Ups, és que crec que m'he equivocat de plànols. He agafat el manual d'instruccions de la meva àvia. M'estàs dient que no t'has preparat els plànols de la casa del president? Bueno, sí, només un petit error, que segur que solucionarem ràpid. Al final, totes les cases s'assemblen. A veure, cap de suro, et creus que totes les cases s'assemblen com el president? Bueno, al final també totes tenen alguna en comú, així que entrarem per aquella finestra que segur que dona al lavabo. Entrem-hi. Carmen, ¿cuánto queda para que lleguen estos? Encara queda una estona, Antonio. ¿Cómo que todavía queda mucho? Tengo una birra. Aquí tienes. Hola. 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 Hola, Avi. Clara, qué grande estás. La última vez que te vi eres un tapón. Sí, és veritat, feia molt de temps que no ens vèiem. Heu arribat molt d'hora. Mare, encara no t'has arreglat? Home, com vols que vagi a arreglar amb aquest home que no fa res? Sí, és veritat. Vinga, Avi, anem. A més, t'he d'explicar una cosa molt important. ¿Qué cosa? Clara, mira, si ya se han ido. Yo aquí hablando con un loco. Clara, ven para esto del WhatsApp, que no me entero ni para atrás. Ja vaig, Avi. Espera, que em sembla que han trucat a la porta. Sí, que no te enteras ni de cuando llaman al timbre. Hola. Hola família, com va el sopar? Hello, how are you? Hello. I aquesta qui és? És l'Alison, la meva parella. Alison, my mom, Carme. Mare, l'Alison, la meva nòvia. Hi guys, I'm Alison, nice to meet you. El que faltava, aquí de vez no hi ha ningú. Esta que dice, hi to meet you, ah, qué china, guapatán. Què dius? Si és italiana. Spaghetti? Oh, I love Italian food. Oh my god, me too. It's my favorite food. I can't believe it! Finally, someone that understands my language. Darling, you didn't tell me that Johnny spoke English. Ah, yeah, I forgot. Oh,
Are these super cute nails? Oh, I have painted them especially for this occasion. I really love them. I almost forgot. Leo told me una mica of català. Look. Hasta plover, gossos i gats. Hola, família! Com anem? Bona nit. Hola, bona nit! Hola, bona nit. Bona nit. Hola! Hombre, sobrino. Hombre! Ah, Hola. Una altra vegada arribeu tard? Sí, no sé com ho faig. Hola, net meu. Escolta, no em tractis el nen com si fos un bebé. Bueno, ¿cenamos? Que hemos tenido mucho trabajo para preparar los dos. sí, sobre todo tú. Que tienes que agachar al sofá. Que te saco la escopeta, niño? Pero si te has dicho cómo te agachas, hombre. A veure, no us baralleu que és Nadal. Dime el coquillo para que sepáis lo que tenéis que hacer. A mi ningú m'ha de dir què he de fer. Bé, expliqueu alguna cosa, no? Us veig molt avorrit. Niño, estás muy pija, ¿no? Papá, no seas impertinente. What did your father say? You're very pretty, darling, you're very pretty. Oh, I'm so embarrassed. Una altra mare meva, estem arreglats. Com que arreglats? Què ha passat? What? Família, us he d'explicar una cosa. Ai, noi! Durant un temps vaig sortir amb un noi i encara que la cosa no va funcionar, ara tindrem un fill. Això és el que li he explicat abans a la mare. What did she say, darling? Honey, my sister is pregnant, as always. Que bonic, darling. That's the most beautiful thing that can happen to a woman. A veure, tampoc ens esbarem que no és l'única embarassada d'aquesta taula. Qui és l'altra? Hijo, tu chica que ha dicho que estaba embarazada. No, embarazo, no es embarazada. Madre mía, sí que no vale de gusto de tener una rubia en casa. Darling, please. You're very pretty, darling. Sí, sí, muy pretty, muy pretty. ¿Y tú qué, Paul? ¿Ya ves a mis nietos o qué? Ai, avi, no m'estressis, que tot va al seu temps. Pero si yo con tu edad estaba casado y por la iglesia. David, queden temps diferents. ¿Pero qué? Al final va a terminar como su tía. Quina calor, és que la calefacció està molt forta. Avi, para ja, que sempre estàs igual. Niña, educa mejor a tu hija. Y mira cómo responde. Y todo el día con la maquinita. Que sí, que tinc nòvia. Oh, que bonic. Ese es mi nieto, aplicando la del tigre. Oh, darling, it's in real time. Oh, it's true. I tu, Alison, com us va conèixer? Honey, tell me how we met. The story of the library, but please, skip the part that you know what I mean. Oh, okay. Ens vam conèixer in the llibreria of Cambridge University. És biblioteca. We took into each other i tot va passar very ràpid. After una mica de dies, ja érem sweethearts. Leo, què explica aquesta ara? Està explicant com ens vam conèixer. Jo t'ho vaig explicar fa un temps. Ah, sí, la història aquesta tan nyonya. No sé com us passen a totes aquestes històries a Disney Channel. Que em va fador tot. Família, em truquen de la feina, ho sento. No passa res, fill. Família, ho sento, he de treballar una estona. No, tranquil. Oh, Alison, do you have IG? Oh, yes, I do. Type by Ali.987. Okay, searching. Mira. Oh, really cool. Oh my god. ¿Y en serio vais a poner con las maquinitas hasta el día de Navidad? Vaya muervo de fiesta. Mejor me voy con los vecinos que siempre tienen una birra fresquita para tomar. ¿Qué tal? Sí, vas a casa. Mira, ahora que lo dices, estaba aquí jugando y ahora son las otras y nada, le estoy aparitando. No, home, Cógete, cógete. Es como en mi casa, todos empantallados. No pasa nada. ¿Quieres jugar? Yo me voy. Mejor.
Pero no le habías dicho que aquí había un lavabo. Sí, pero... Oh, dear Santa and Giselle, do you have presents for us? Yes, yes, yes. Farem una cosa, quan aneu a dormir ja us deixarem els regals. Sí, però segur que esteu cansats. Voleu prendre alguna cosa? Sí, tens raó. Portem moltes hores de viatge i tenim gana. Gràcies. Prendrem alguna coseta. Però primer de tot, si voleu reconnectar amb l'esperit nadalenc, Deixeu els mòbils aquí, en aquests sacs. ha estat més fàcil del que pensava aquest robatori. Sí, és veritat. Al final semblaven bona gent. Ara m'haurà fet pena i tot. Com que ens han fet pena aquesta colla d'empantallats? A un li hem fet un favor. Tens raó, potser així que aconseguiran passar un Nadal més autèntic i estaran més per la família. Al final, les pantalles ens apropen de la gent que tenim a lluny, però ens allunyen de la gent que tenim a prop. Encara així els haurem fet un favor. Va, fugim, que encara ens en som per aquí.